Hola, bona tarda. Soc la Montserrat Vilarassa Moncrús. Soc la re- redactora de la revista Èxit 21 i avui tinc el plaer d'entrevistar a la meva companya Bia Ruiz, autora de 4 llibres. I l'últim llibre, Un portal a la fantasia. Ha publicat la col·lecció Talents de la Fundació Catalana Síndrome de Down. Hola, Bea. Hola, Montse. Per què vas decidir ser escriptora? Jo no vaig decidir ser escriptora. Va ser la bomba que hagués escrit. Va ser això la sorpresa. Aquest és el primer llibre que has publicat a partir dels poemes que has fet per a la revista Èxit 21, oi? Quina diferència hi ha amb els llibres que has publicat anteriorment? Aquest és el primer llibre que publico a través de la Fundació Catalana de la Síndrome de Down i he publicat altres llibres, sí, però no a través de la Fundació, simplement amb una editorial externa, independent, que pràcticament és sense ànim de lucre i s'anomena Pont del Petroli i Poesia. El pròleg d'un portal a la fantasia és de l'autora Marta Pérez Sierra. És una de les teves referents. Quines altres dones poeteses tens com a referent? Marta Pérez Sierra no és la meva referent, però sí que tinc unes referents en el qual jo he llegit molt. Una d'elles va ser la Olga Xirinacs, Pere Quart, Federico García Lorca. Tinc varis més, però potser t'avorriria massa. Tot i així, per mi, la Marta Pérez Sierra és una gran poeta. He llegit llibres d'ella. M'estic llegint Dones d'Eure i és molt maco. La veritat és que conec bastant a la Marta i és maquíssima. Una dona molt tendra, molt apassionada i li tinc molt d'afecte. Com veus la inclusió de les persones en situació de discapacitat intel·lectual en el món literari? El món literari és molt difícil, tant avui en dia, perquè hi hagi persones amb discapacitat que treguin llibres. És complicat de trobar editorials perquè puguin ser factibles per les persones amb discapacitat. No hi hauria inclusió, això sí, però tindria de ser persones que estiguessin vinculades a molta sensibilitat. Jo he tingut sort perquè va ser a través d'una professora meva que em va dirigir al Pont del Petroli. Tampoc no sé si n'hi ha algunes altres editorials que poguessin ser factibles per persones com nosaltres. Anem a veure, totalment que la inclusió tindria d'estar-hi. Principalment, jo mateixa, al tenir la síndrome de Down, ja em resulta satisfactori a l'entrar en tèrmins editorials.
És difícil, sí, és complicat, sí. No és fàcil tenir un projecte entre mans, ja sigui literari, novel·lístic o de contes. Però trobo que avui en dia aquests temes no són fàcils de portar. No, encara queda molta feina per fer per aconseguir la igualtat de drets de les persones en situació de discapacitat. Fa uns anys vaig participar a l'Assemblea de Drets Humans de la Fundació Catalana Síndrome de Down. Què penses? L'assemblea per mi va ser tota una història. Una història molt tendra, molt dolça. Clar, jo vaig començar amb el Sader Sam i després vaig continuar amb l'Edgar Prat, en el qual per mi va ser molt bonic aquesta experiència, perquè a més d'enriquidora et fa pensar. És com si tinguessis una porta a la filosofia, però a la inclusió. Ja. Quins són els teus pròxims objectius de futur? Tens pensat fer alguna cosa nova? Tinc pensat diversos projectes en el cap. Un d'ells el vull portar a terme, ja que tinc un projecte entre mans. Tot i així encara no s'ha donat a la llum, però els poemes són de desamor, en el qual els vull convertir-los en cançons. Estaria bé. I m'agradaria portar la poesia a la música. Què penses d'Èxit 21? Per tu què significa? Per mi, Èxit 21 és una porta molt oberta a la inclusió, que fa pensar, que fa parlar. És més, persones com nosaltres, Montse, ja sigui l'Andy Trias, ja sigui en Jordi Riu, ja sigui en Francisco Marín, tindria de fer-se notar, de fer-se presenciar en altres portes, que no sigui a través d'Èxit 21. El que tenim de fer és que Èxit 21 sigui molt més gran, molt més que una porta, perquè el món exterior ens pugui conèixer i que ens vegin el que podem fer. I fer infusions, no? Per les xarxes. Per això dic que es té d'ampliar, de ser més gran, més enorme. Hi ha persones que estic segura de que encara no hem entrevistat i volen ser entrevistats per nosaltres, però no els hem trobat encara. I això es té de perseguir. Bueno, he tingut un plaer d'entrevistar la meva amiga i companya i que segueixi així, Vera, fins una altra. Moltes gràcies, Montse. De res.